Hola a tothom. En aquest vídeo volia introduir-vos el que veurem en el primer lliurament del mòdul de sistemes de Big Data, on introduirem què entenem per Big Data i què són les bases de dades no SQL i més en concret les bases de dades basades en documents com MongoDB. Començarem fent una mica d'història. Els humans feim feina amb dades des de fa milers d'anys. Tenim exemples documentats del seu ús des de la prehistòria, passant per l'època clàssica, per l'edat mitjana, l'edat moderna, però és especialment a final del segle XIX i principi del XX quan es desenvolupen els mètodes estadístics que són la base de l'anàlisi de dades modern. A més, a principis del segle XXI, amb l'auge d'internet, l'aparició de les xarxes socials, la Internet of Things, l'ús de sensors que produeixen dades contínuament, és quan es produeix el que anomenem l'explosió de dades de l'era digital i és on començam a xerrar de dades massives o Big Data. Què és Big Data? Bé, a part de que és gran, o sigui que és un conjunt gran de dades, ho caracteritzam amb el que s'han anomenat les 3 Bs, volum, varietat i velocitat. Volum perquè entenem, com dèiem, que Big Data és un gran volum de dades. Què és gran? Bé, és una cosa difusa que entenem per gran i que no és gran, però perquè el que és gran avui pot deixar de ser-ho d'aquí a 5 o 10 anys. Però bàsicament entenem per gran el que no ens permet tractar les dades de la manera tradicional, convencional. A més, xerram de Big Data quan hi ha una varietat de dades, no només dades estructurades, com les que tenim a una base de dades relacional, sinó que també ens trobam amb dades no estructurades, que poden venir de pàgines web, de missatges de xarxes socials i també dades semiestructurades. I xerram també de velocitat, perquè tindrem sistemes de processament batch, offline, on les dades se descarreguen i se processen amb posterioritat, però també tindrem sistemes en temps real basats en streams de dades que, per exemple, estan xuclant dades de sensors en temps real o de, per exemple, posts en Twitter o qualsevol altra xarxa social. Altres autors han definit també Big Data en termes d'altres 3 Bs, com veracitat, valor i visualització. Podeu trobar més detalls en els apunts. Quan xerram de sistemes de Big Data, normalment xerram d'uns sistemes amb una estructura multicapa que s'alinea amb el procés d'extracció d'informació a partir de les dades. O sigui, en una primera fase d'aquest procés identificam les dades i això tenim una capa de dades on tenim sensors, tenim xarxes socials, aplicacions de gestió, continguts de mòbils. Després, en una segona fase, preparam aquestes dades, les modelam i les emmagatzemam i treballam amb una capa d'emmagatzematge de dades, on podem tenir una base de dades relacional, però més habitual és que facem feina amb una base de dades no SQL, normalment en un entorn de dades distribuïdes. Arribam a la fase d'anàlisi on aplicam tècniques estadístiques o d'aprenentatge automàtic per extreure coneixement a partir d'aquestes dades. I és on tenim el que anomenem la capa d'anàlisi i processament de Big Data. Com dèiem, pot ser en mode batch o en mode online en temps real.
I finalment aquest coneixement que extraiem de les dades a partir d'aquest procés d'anàlisi s'ha de mostrar a l'usuari i és on tenim aquesta capa de visualització. Xerrarem en el curs del que anomenem quadres de coneixement, quadres de comandament o dashboards. En el que queda d'aquest lliurament, i també continuarem en els lliuraments 3 i 4, ens centrarem en la capa d'emmagatzematge de dades. I en concret, ara xerrarem de les bases de dades no SQL. Són bases de dades que no segueixen el model de dades relacional, no estan estructurades en taules amb files i columnes, com les que estem més avesats. I per tant, no fem servir el llenguatge SQL per accedir-hi, per interactuar amb aquestes dades. Hi ha qualcunes que sí que suporten SQL, però no és la manera principal de fer feina amb elles. Les bases de dades no SQL apareixen davant la necessitat de les grans companyies d'internet per fer feina amb grans volums de dades, amb aplicacions en temps real i amb una necessitat d'alta disponibilitat. Però aquestes bases de dades no SQL no són una cosa homogènia, sinó que segueixen diversos models ben diferenciats. N'hi ha algunes que segueixen un model clau-valor, altres basades en documents, tenim un altre model anomenat columnar o basat en columnes o white column i, per últim, tenim el model basat en grafs. En aquest lliurament ens centrarem en les més utilitzades, que són les basades en documents, on el que emmagatzemam són col·leccions de documents, on un document doncs, normalment és un document JSON, JSON, i se basen en dos principis fonamentals. És que les dades que s'accedeixen de manera conjunta també s'emmagatzemen de manera conjunta en el mateix document, no com en les bases de dades relacionals on estructurem la informació en diverses taules i després fem joins per accedir-hi. Aquests joins en aquests entorns d'alta disponibilitat i aplicacions en temps real poden ser molt costosos i, per tant, totes aquestes dades en aquests models les emmagatzemem juntes en un mateix document. I segueixen, el que és molt important, una estructura flexible, el que es diu schemaless o sense esquema, on cada instància, cada un d'aquests documents que forma part de la col·lecció pot tenir diferents camps de diferents tipus, és a dir, tenen una estructura diferent. MongoDB és la base de dades no SQL més emprada, amb molta diferència, i segueix aquest model basat en documents, i el que veurem en aquest lliurament és com crear un clúster en el Nigul, fent servir MongoDB Atlas, com configurar un entorn gràfic amb MongoDB Compass i una interfície de tipus Shell amb Mongo Shell per consultar les dades. Veurem com interactuar amb aquestes col·leccions per recuperar instàncies i com treballem amb l'API per fer operacions d'altes, baixes, modificacions i consultes. Aquí en veiem un parell d'exemples. En la tasca d'aquest lliurament haurem de configurar el nostre clúster en MongoDB Atlas i després farem feina amb una de les col·leccions de les bases de dades d'exemple, en concret amb la col·lecció Companies de la base de dades Sample Training, que conté informació sobre multitud d'empreses. Sobre aquesta col·lecció haurem d'implementar diverses operacions, la majoria de consulta, de cerca de dades, però també d'inserció, modificació i esborrat. Bé, i això és tot per aquest lliurament. Teniu tots els continguts en el llibre d'apunts i
teniu també a la vostra disposició el fòrum de dubtes per si sorgeix qualsevol pregunta. Adeu.